Ja has estrenat el que aspira a ser un dels anuncis de l'estiu i no és de cap marca cervesera, sinó d'un producte autòcton, un refresc de llimó fet aquí, a Mallorca. Ahir vespre, IB3 Televisió va emetre per primera vegada el nou spot de Pep Lemon, un anunci que també du música illenca. La cançó és Yellow Monster del grup de Palma Lily's House. Són els guanyadors del concurs engegat per la marca per trobar la cançó de l'estiu. Una primera convocatòria que ha desbordat les previsions. Han rebut més de 120 cançons de 85 grups diferents de tot Espanya i també d'altres països com Dinamarca, Itàlia i Alemanya. Els guanyadors Lily's House, a més de posar la banda sonora a la campanya, s'enduen també un premi metàl·lic de 1.000 euros. Pep Lemon.